Hola, en primer lloc, tot l'equip del mòdul us volem donar la benvinguda al mòdul 4 Inserció sociolaboral, bloc 2. Amb aquest vídeo us explicarem una mica l'estructura de l'aula nova i el funcionament del bloc. Com veieu, a la part principal de l'aula continuareu trobant el tauler, el fòrum, el pla de treball, així com els materials didàctics. En aquest bloc treballareu la unitat formativa 2 d'entrenament en habilitats sociolaborals i ho fareu a partir de 3 unitats que tindreu disponibles a l'aula. La unitat 3, planificació de projectes d'inserció sociolaboral, la unitat 4, implementació, seguiment i avaluació dels itineraris personals d'inserció i la unitat 5, desenvolupament de competències professionals. Cada unitat es divideix en diferents lliçons. La unitat 3, planificació de projectes d'inserció sociolaboral, per exemple, té 4 lliçons. A la capçalera de cada lliçó veiem el nom de la lliçó, un petit resum, quina serà la durada, les hores de dedicació, així com quins elements s'incorpora. En aquesta trobarem 2 vídeos, 2 lectures, 2 tests i 2 activitats. Aquests tests i activitats són d'autoavaluació i són voluntaris. A la primera lliçó de cada unitat trobareu una avaluació inicial. Aquesta avaluació inicial no és puntuable, però és molt recomanable fer-la per situar-vos en allò que heu d'aprendre al llarg de la unitat. A cada lliçó trobareu diferents apartats. Poden incorporar una lectura, un vídeo, test o activitats d'autoavaluació i sempre inclouran una valoració d'aquell apartat. Els exercicis i les activitats d'autoavaluació no són obligatòries i no es tenen en compte de cara a la qualificació de la unitat. Només són un material per comprovar que heu entès el contingut de l'apartat. Al final de cada unitat trobareu l'EH d'aquesta. Aquest EH consisteix en un únic qüestionari amb preguntes tancades, d'opcions múltiples, de relacionar, de vertader o fals, així com preguntes obertes de desenvolupar. És molt important que llegiu molt bé quina és la demanda de cada enunciat i responeu a partir del contingut treballat a la unitat. Atès que estem en el segon bloc, l'EAF incorpora la metodologia de treball en equip. Al final de la 5a unitat trobareu l'EAF amb metodologia de treball en equip. A la part superior de l'aula també trobareu el qualificador. Allà podreu consultar les qualificacions dels diferents exercicis. En resum, aquest bloc consta de 3 EHs, que suposen un 20% de la qualificació final de la unitat formativa, un EAF amb un pes del 50% i, per últim, la PAF, la qual representa un 30% de la qualificació final de la unitat formativa 2. Esperem que aquest vídeo us hagi servit per veure d'una manera més clara el funcionament de l'aula nova. Però, de totes maneres, si teniu algun dubte, us convidem a compartir-lo a través del fòrum o enviant un missatge al vostre professor o professora. Molts ànims i endavant!